Ja t'ho havia dit, no hi tenim res a fer si no ens fusionem. El planeta no aguantarà gaire temps més. Hem de fer-hi alguna cosa. Ho sento, però no és cosa meva. Escolta'm! El monstre Bu ha eliminat tots els habitants de la Terra. El Krilin mateix, la Xixi. La teva dona, la Bulma. En cor petit, els meus fills, en Son Gohan i en Son Goten. Tots han estat absorbits per aquest monstre despietat. Tu no et penses que ha tret aquesta energia tan increïble en tan poc temps? Tal com anem, la Terra es convertirà en un immens desert. Els nostres amics compten amb nosaltres perquè els fem ressuscitar amb les boles de drac. I has pensat en ells? No els oblidis mai, Vegeta! Espera. De debò creus que el podrem derrotar si ens fusionem, tu i jo? Vegeta, no et puc assegurar res, però almenys ningú no podrà dir que no hi hem fet tot el que podíem. Què, nois? Veniu vosaltres o vinc jo? Dóna'm la arracada màgica. Què esperes, Tanoka? Falla! Té, entoma-la! Ves, al final s'han fet amiguets. Carai, no puc, era l'orella dreta, oi? Vegeta, no t'ho he dit tot encara. Aquesta arracada té una cosa especial. Amb aquest sistema els efectes de la fusió són permanents. Em sap molt greu. Què? És una broma? Quines penques! I esperes a l'últim moment per dir-m'ho? Ja heu resat les últimes oracions? Au, va, som-hi! Ja estic a punt! Gràcies un altre cop, Vegeta.